del govern de la Generalitat des que comença la guerra el 18 de juliol de 1936. L'editor del llibre és el Tom Bernils. Benvingut. Gràcies per ser aquí a l'Hola Barcelona. Gràcies a tu. Com va anar la troballa d'aquest diari? Sí, perquè és tota una història. És una història, sí. Com va anar? Com te'l trobes, el diari? Aviam, jo me'l trobo perquè fa un parell d'anys o així entro en contacte amb l'Arxiu Tarradellas, que és un arxiu que hi ha al monestir de Poblet, i que és un arxiu que va crear el que va ser president de la Generalitat, Josep Tarradellas. És la cessió dels seus documents, no? Exacte, els famosos documents del president Tarradellas, que si uns deien que eren 4 papers, que els altres eren, no sé... Retalls de diari, no? Ara hem descobert que no eren retalls de diari, no? I per què? Per què s'ha triat? Clar, perquè és que resulta una mica incomprensible, no? Sí, sí, sí. En fi, jo tampoc vaig... És a dir, jo un cop trobo aquest tresor, el que faig és llançar-me cap a la seva publicació i... Però segurament aquell diari va passar per altres mans. Algun historiador també va veure aquell diari. Què va passar? No li va donar prou valor? És a dir, comencem per situar l'espectador, no? Aquest diari s'escriu durant la guerra, per tant es comença a escriure el 18 de juliol del 1936. Doncs hi ha la guerra, el govern de la Generalitat el va escrivint, la guerra s'està perdent i en algun moment indeterminat, cap al 39, Josep Tarradellas se l'endú, perquè, clar, hi ha bombardejos sobre Barcelona, s'està destruint tot i, per tant, se l'emporta. A l'exili? A l'exili. A França? A França. Aleshores, just en aquell moment, o al cap de pocs mesos, els alemanys ocupen França. I els alemanys, que són aliats, diguéssim, de l'exèrcit franquista, comencen a buscar una sèrie de gent. Entre ells, el president Lluís Companys, que detenen i afusellen. I un dels que busquen també és Tarradellas. Aleshores, Tarradellas arriba a estar empresonat i detingut, i en aquell moment la Gestapo escorcolla fins a 3 vegades la seva casa buscant documents que l'inculpin. I el pare de Josep Tarradellas és el que agafa aquests documents i els amaga en bidons de benzina dins del seu jardí, de manera que la Gestapo no pot trobar això. Aleshores, s'acaba la Segona Guerra Mundial i s'inicia un exili de 40 anys, en el qual Tarradellas té aquests documents guardats. Estem veient imatges d'aquest document, d'aquest diari, on hi ha rectificacions de la mà de Tarradellas, fetes per la mateixa mà de Tarradellas. Correcte, sí. I què s'explica en aquell diari? En aquest diari el que s'explica és el transcurs de la guerra, dia a dia, per tant, des de l'esclat a Barcelona i arreu de Catalunya el 18 de juliol, per tant, la sublevació dels militars, els militars que surten de les casernes, els trets que hi ha al Passeig de Gràcia, la Diagonal, per tant, la gent que ho recordi de petits ho viurà. S'explica, per exemple, els enterraments multitudinaris de l'època, com el del líder de la CNT, Bonaventura Durruti. S'explica l'arribada, per exemple, l'arribada del vaixell soviètic Zirianin, que és un vaixell que porta menjar per primera vegada. S'explica tot el que estava passant vist pel govern de la Generalitat. Qui l'escriu? Sabeu qui? Exacte, això també és una altra cosa, no? Qui l'escriu, aquest? Jo, per explicar-ho, és com una butlla papal, no? La butlla papal la signa el papa a Roma, però el papa no és el que l'escriu. Doncs una mica això seria el mateix. Això ho escriuen a la introducció, hi ha un historiador, que és en Jordi Casasses, de la Universitat de Barcelona, que més o menys ho explica, i això qui ho escriviria? Funcionaris del govern de la Generalitat, possiblement adscrits al servei de premsa. Però en qualsevol cas, com a mínim hi hauria 3, i per tant sempre estem en un terreny hipotètic. El principal, que ell ha arribat a la conclusió que és aquest, dins la mateixa crònica, el 17 de gener del 37, hi ha un bombardeig sobre Barcelona de l'aviació feixista italiana i mor. Per tant, com a mínim, hi hauria el que segueix la crònica després de la seva mort, i n'hi hauria, pel que sembla, per l'estil d'escriptura, un d'anterior. Per tant, estem davant d'una obra, en cert punt, anònima, col·lectiva, del govern més que d'algú en concret. Aleshores, evidentment, per la informació que hi ha, aquests senyors no la tenien. La informació els hi ve, o del president Companys, possiblement també de Tarradellas, i d'algú més, però no està limitat. I demostra, aquest dietari, el que demostra és que la Generalitat exercia tot el seu poder en plena guerra civil. Sí, jo crec que això és una de les coses interessants d'aquest llibre. Quina és? Que davant de la imatge que hi ha hagut sovint que aquí durant la Guerra Civil això era una disbauxa, sense negar que aquí va haver-hi problemes, va haver-hi violència, també és innegable, llegint això, que el govern de la Generalitat
a vegades amb èxit i a vegades no tant, fa un esforç per construir una administració i un gairebé estat, perquè emet moneda, per exemple, emet bitllets, té relacions internacionals amb els cònsols, amb els ambaixadors, crea un exèrcit a la frontera, organitza la defensa antiaèria, organitza el menjar per la gent, crea... Obre farmàcies per atendre els ferits de guerra. Reforma el que és el sistema educatiu, per exemple, que en aquell moment hi havia una segregació entre homes i dones, i això s'aboleix. Per tant, és molt interessant l'intent, diguéssim, d'aquesta gent, malgrat la guerra, construir una administració i un govern moderns. Al llarg d'aquesta entrevista veiem algunes fotografies que també publiques en el llibre, més de 60 fotografies, també tretes d'aquest arxiu històric. Eren inèdites, aquestes fotografies? Algunes són inèdites, altres no, perquè a les Ciutadelles hi ha alguna altra publicació, alguna exposició que es va fer, em sembla que al CCCB, però n'hi ha que sí. I com a mínim el que no són conegudes pel gran públic, jo crec. Aquestes imatges, per exemple, de l'enterrament de Durruti, o aquestes imatges que tenim de la creació de tota una indústria de guerra, de manifestacions al carrer, en fi, del gran públic, no són les fotografies que tothom ha vist de Centelles o de Capa, i són més les fotografies del govern, tenen l'encant aquest, també de descoberta. Aquest és el primer volum, n'hi haurà un altre, el segon. Quan sortirà? El segon volum sortirà a finals de... per aquestes dates de l'any que ve, i aleshores en el segon volum hi afegirem textos personals aquests i escrits de Josep Tarradellas, escrits l'any 39, i després també hem localitzat uns mapes també inèdits, per seguir amb aquesta cosa de descoberta, a l'Institut Cartogràfic de Catalunya, que amablement ens els ha cedit, que són mapes que van fer els nazis i els italians de la batalla de l'Ebre, del front d'Aragó, també molt interessants, que també publiquem aquí. Doncs, Tom Bernils, enhorabona. Gràcies per l'edició d'aquest llibre que ens posa de relleu tot això que fins ara estava amagat i que desconeixíem. Moltíssimes gràcies. Fins una altra. Fins una altra. Continuem